Doncs ho acabem de veure ara mateix, aquesta promoció dels contes de Cau d'Orella, una iniciativa que ens arriba des del Teatret del Serrallo. La que tenim en pantalla, en aquesta nova videoconferència, al Soroll Camp de Tarragona, és la Sandra Coloma. Sandra, què tal, com estem? Hola, bon dia. Aquest dijous ja heu penjat el primer conte, Era migdia? Sí, dijous a les 12 hem penjat el primer conte i així durant tots els dies fins que se'ns acabin els contes o que se'ns acabi el confinament. A veure, mirarem a veure qui guanya. A veure, escolta, llavors, rebobinem, no? Recapitulem enrere. Ja hem arribat aquí, ja hem penjat un primer conte. Explica'ns d'on ve aquesta iniciativa i d'on surten aquests contes. Doncs la realitat sorgeix una mica de la circumstància en la que ens trobem tots i que aprofito també per donar les gràcies als serveis essencials que fan possible que ens puguem quedar a casa i el fet de quedar-nos a casa pues, em va fer pensar una mica a veure com podíem donar també una mica de recolzament al públic familiar que sempre ha estat molt fidel al Teatret del Serrallo i ajudar també als nens a participar en projectes diferents. I amb l'excusa aquesta de veure què podem fer amb els nens perquè també participin els pares i també donar un recurs per consumir un temps en família, doncs vam llançar aquesta proposta i ha tingut molt bona acollida. La veritat és que ja estan participant famílies anònimes que potser tampoc no havien vingut mai, professores de llar d'infants, una mica nens i nenes que també m'envien el seu conte, professionals també, contacontes, que també participaran en aquesta proposta i en definitiva, com us deia, hem fet una crida i ha tingut resposta i us la proposem a les 12 del migdia durant aquests 10 dies propers a veure com funciona i si us agrada. Molt xulo, pinta molt bé. Llavors, aquests contes, ara anem desgranant. Aquests contes us els envien escrits, us els envien explicats, gravats en vídeo? En vídeo, es graven en vídeo, cadascú fa servir el recurs que volen, hi ha gent que agafa el conte i te'l llegeix o te l'explica, hi ha gent que el caracteritza, hi ha altres persones que se l'aprenen i te l'expliquen a memòria o se l'inventen. Al final el que estem descobrint també és diferents maneres de plasmar el conte, portar els contes a casa i continuar amb aquesta tradició que tenim des del Teatret del Serrallo de fer incidència amb el que és la lectura i una mica arribar als més petits a casa, però en família, sempre en família. Pot ser que veiem un llop i una caputxeta caracteritzats, corrent per casa? Sorpresa, haureu de seguir una mica tota la trajectòria del projecte i a més hem creat un canal de YouTube específic per això, així que ens estem ficant en totes les xarxes i en tot el món virtual, una mica a causa del coronavirus i gràcies a això treure-li alguna cosa positiu. Sí, és que hi ha algunes iniciatives que penses si no han arribat algunes per quedar-se, que passa que clar, són d'una més a més de feina que ni te cuento. Sandra, precisament, on és aquest canal de YouTube? On podem trobar-ho tot això? Al Teatret del Serrallo. Al Teatret del Serrallo disposareu de totes les xarxes socials, ens busqueu a Facebook, a Twitter i a Instagram i després a YouTube també amb aquest nou canal i allí trobareu tots els contes que anirem publicant cada dia, com us dèiem, a les 12. La gràcia d'aquesta iniciativa també és el fet de disposar d'aquests contes com a recurs també en el futur a nivell educatiu de les escoles i també a casa, perquè al final el que volia no era crear un projecte que sortís com un bolet, sinó que d'aquí poguessin sortir altres coses que s'anessin evolucionant. Com tu deies ara mateix molt bé, jo crec que és un projecte que ha nascut per quedar-se i que a partir d'aquí posarem en marxa diferents propostes. Ja no sé dir-te si dins d'aquest món virtual o potser que es faran efectives dins el nostre estimat teatret, però això és coses que anirem descobrint. Que a mig curs vinguin escoles amb nens i nenes que hagin preparat un conte clàssic, pugen a l'escenari i en lloc de dir, mira, puja, fes el verset de Nadal, vinga, puja i explica'ns el conte, no? O explica-ho el conte, seria un bon... Exacte, sí, una mica també inspirat amb la marató de contes que vam fer ara al febrer amb motiu del Mercat de Contes, que va anar molt bé també, i com us dèiem, a l'octubre nosaltres fem el Teatre de Conte i potser la Cau d'Orella pot cercar un espai en aquesta programació, si és que la podem fer, esperem que sí. Per quan era aquesta programació, doncs? Octubre. Octubre? Molt serà, vaja, és que no... Pot passar de tot, però jo diria que a l'octubre... El futur és incert, però el que està clar és que tenim la capacitat d'adaptar-nos i de manera possible. Jo vull pensar que el juliol ja ens deixaran anar. Allò, vinga, pastoreu tots.
Sandra, i ràpidament, aquests dies de confinament serveixen perquè hi hagi gent que s'enfili per les parets, perquè hi hagi gent que directament s'estigui morint de fàstic, d'altres, jo a vegades penso que la gent avorrida s'avorreix confinada i desconfinada, però en aquest cas també serveix per fer revisió. Almenys jo a nivell personal estic fent revisió de capítols i episodis i parts de la meva vida, però no és en el teu tema personal, sinó en el teu tema del Teatret del Serrallo. Quan entres al capdavant del Teatret del Serrallo, com era, què s'hi feia i què s'està fent ara i fins on s'ha arribat, no? Doncs te diré que el Teatret del Serrallo forma part d'un projecte personal també, perquè quan vaig arribar al teatret gairebé no s'hi feia res, era com un diamant en brut, com si diguéssim. Llavors l'encàrrec va ser agafa aquest espai i que hi passin moltes coses. Llavors amb aquesta mentalitat llavors vaig tirar una mica mà de tota la gent que coneixíem i una mica la xarxa cultural que teníem a la base de Tarragona, i la resposta va ser molt bona. Vam fer una mica de crida, ensenyar l'espai, què s'hi podia fer, i després, per un cantó, així a nivell associatiu i dels recursos que poden aportar les altres persones i els diferents projectes que ja existeixen a la ciutat, i després establir una programació que no és una programació fixa, però sí que va per cicles, perquè el que tampoc no volíem entrar era una competició o una competitivitat amb altres espais que ja realitzen coses. Llavors era centrar-nos en una programació estable, amb cicles de 3 o 4 activitats que poguessin ser amb motiu d'alguna qüestió que ens interessés, com per exemple Sant Jordi o el cicle de Vora Mar de l'any passat, que va ser molt xulo, que aquest any no sé si podrem fer, però aquestes petites cosetes que anem fent, la programació pròpia, i després la col·laboració i la coorganització amb el teixit associatiu i cultural de la ciutat. I després el servei que fem també a empreses, perquè hi ha moltes empreses que venen a donar formacions al nostre espai, i la veritat és que estic molt agraïda a la ciutat, al territori, perquè l'espai ha tingut molta sortida, és molt estimat i la gent quan ve, al final és ell mateix el que s'ha venut, i jo crec que és la seva màgia especial, que té com una estrella. Bé, la gent que hi ha al darrere, en aquest cas tu al capdavant també, i heu sapigut treure això, el diamant en brut tot per fer, i heu sapigut trobar l'espai, el tipus de propostes culturals que el fan ideal, i l'heu convertit també justament en un espai de referència a la ciutat de Tarragona, la veritat. El confinament crec que ens va enganxar amb els javeus pel mig també, no? Estàvem amb el Iau. Vam poder gaudir del Ferran Palau i ja Wala, ja no vam arribar a temps. Bueno, els artistes també han fet alguna cosa per la xarxa i hem donat una mica veu a tot això, però és veritat que ens hem quedat sense gaudir-lo en directe, que és al final el que li dona el valor afegit, no? Però bueno, és una circumstància global, ens afecta a tots i per tant ho hem d'assumir i ho trampejarem com podrem. I com deia un poema que està corrent per les xarxes, gaudirem de la primavera, que ella no es dona per assabentada de tot el que està passant, i ella va florint i va esclatant, vull dir, amb colors. Sandra, ens quedem amb aquesta proposta dels contes, us seguim de prop a través de la web del Teatre del Serrallo, accedirem a totes les xarxes socials que posa a disposició d'aquesta iniciativa, i moltíssimes gràcies per atendre aquesta videoconferència. Moltíssimes gràcies a tu i molts ànims a tots, perquè els necessitarem. I tant, gràcies.